jo crec que vaig ser dels primers que van poder batejar-me aquí, que si no tots els havien de batejar a Mediona, que era allà a la parròquia. Però després ja es van arreglar que es podien fer els sagraments, ja es podien fer aquí. Doncs d'això, des de 8, mira, jo ja en tinc 85, més o més de 80 anys que els d'abans havien d'anar a Mediona tots a batejar-se i a casar-se i per tot. Per tot es havia de fer Mediona, però després es van donar l'ordre, es va poder fer aquí i llavors ja constava com a parròquia aquí. Tenim missa el diumenge a missa, 3:15, si hi ha batejos, si hi ha comunions, també se li diuen amb el capellà, bé, i ho fa. Som poca gent, perquè vivim molt pocs aquí al poble, però en bueno.